Neil Lagunac, greetings from Ireland. Our two people share a strong bond of friendship and solidarity, and together we are living through remarkable times. Political change is happening all around us. Here in Ireland, we see that change every day. What was once thought impossible is now proving possible. A future of hope and opportunity is unfolding here. This too is the future for the Basque Country. You are living in a time of historic change and of enormous potential. The leadership of the Basque independence movement has shown intelligence and courage. The strength and the tenacity of your struggle is paving the way to freedom for the Basque people. Through democratic struggle, your objectives are within reach. Here is to a historic election victory for E.H. Bildu. Resulta que soy un anciano, pero que mis raíces muy lejanas vienen de ahí, de las montañas del País Vasco. Tengo que transmitir sensibilidad con esa nación, conjunto, que compone el abigarrado tamiz de los pueblos ibéricos. El pueblo vasco se apresta a elegir su parlamento. Y es natural que mi corazón progresista acune una esperanza de que le vaya bien a los compañeros de Bildu, que son un pedazo de la historia, las esperanzas y los dolores del pueblo vasco. Como tal, les deseo suerte en esta contienda, pero por encima de la contienda está el sentir de todo el pueblo vasco. Y le deseo a ese candidato que no conozco, pelo, que tenga suerte y que se comprometa por el destino de su pueblo. Chao. Y hasta siempre. Desde tierras uruguayas, donde habitan tantos vascos que han traído su cultura, su trabajo, su laboriosidad, le mandamos mucha fuerza para que esas elecciones sean un paso más en esa lucha constante por un camino para que el País Vasco tenga en su gobierno una fuerza que mire al futuro, que mire por todos los vascos, que no son tantos en el mundo, pero son importantes en el corazón y en este Río de la Plata, donde desembarcaron con generosidad. Así que va de aquí un abrazo enorme, mucha fuerza. El candidato tiene para mí un nombre difícil de pronunciar, pero lo estamos acompañando con toda nuestra fuerza. La única lucha que se pierde, queridos vascos, es la que se abandona. Y yo sé que ustedes nunca abandonarán la lucha. Gracias. Molt bona tarda, amics i amigues del País Basc i especialment d'EH Bildu. És un plaer estar aquí amb vosaltres avui, amb aquest petit missatge, amb aquesta salutació que encara, a dia d'avui, he de fer des de Ginebra, des d'on estic exiliada des de fa més de 6 anys, per haver organitzat aquell referèndum que vam fer a Catalunya el 2017 i ara també acusada per terrorisme, després de donar suport a les manifestacions pacífiques i massives que hi van haver a Catalunya després d'aquella sentència que condemnava els nostres líders civils i polítics a 100 anys de presó. Doncs aquí estic, a Ginebra, i des d'aquest emplaçament, des de Ginebra, he pogut continuar treballant amb vosaltres, especialment coneixent tota la feina que feu a nivell internacional, coneixent aquesta gran reputació que teniu com a EH Bildu, com a País Basc, de treballar en l'àmbit de la pau i dels drets humans, però també molt especialment hem pogut treballar colze a colze en aquell àmbit que ens ha de permetre algun dia obtenir el reconeixement de les nostres nacions sense estat, aquell reconeixement dels drets col·lectius que tenim com a poble. Ha sigut fent feina en l'àmbit internacional que hem aconseguit estrènyer les nostres relacions polítiques i també la nostra relació de caràcter personal, però és amb aquestes relacions polítiques que hem fet més fortes, més intenses, compartint objectius que ens tornem a presentar a Europa en aquesta candidatura per la qual treballarem per obtenir una Europa molt més democràtica, molt més justa socialment, a favor dels ciutadans i de les ciutadanes, i des d'on també continuarem treballant amb aquesta col·laboració que tenim en l'àmbit de l'agenda espanyola per fer possible
que les nostres nacions sense estat, que els nostres pobles tinguin reconegut aquell estatus polític per exercir la sobirania. Perquè és el que hem vingut fent durant aquests últims 3 anys. Treballar per generar les condicions, per obrir una via democràtica que ens permeti votar per decidir lliure i democràticament què ha de ser el País Basc i què ha de ser Catalunya, que serà allò que vulguin majoritàriament i democràticament i lliurement i pacíficament els nostres ciutadans. En aquesta recta final de la campanya electoral, des de Ginebra i sabent i coneixent perfectament el vostre projecte, us acabo d'enviar tota la sort i tots els encerts. Us desitjo que finalment el País Basc, Euskal Herria, tingui un govern que defensi la seva societat, el seu país, els seus drets, i que faci efectiu els drets col·lectius, i que ben aviat puguem agermanar, puguem sincronitzar aquestes agendes polítiques i fer possible que existim com a estats en aquest món que ens espera per transformar-lo globalment. Molta sort, molts encerts i fins ben aviat.